temps era temps. Hi havia un rei molt vell que vivia en un castell d'aigua amb la seva filla, la princesa, que es podia convertir en Medusa. Mai volia sortir de la seva habitació d'aigua. Però en aquest regne d'aigua i gel, ple de volcans amb lava congelada i que llançaven perles màgiques, hi vivia un cavaller que deia ser el protector de les perles màgiques, les quals eren la font de poder de la princesa per transformar-se en Medusa. Un dia, la princesa va mirar per la finestra de la seva habitació i es va trobar un ou de color verd i groc a la porta del castell. L'ou, que tenia la closca plena de perles, va cridar l'atenció de la princesa i, atreta per la seva brillantor, va sortir de la seva habitació com mai ningú l'havia vist córrer. Amb l'ou a les seves mans, de sobte va aparèixer el cavaller i va dir: «Ei, tu! Deixa aquest ou a terra immediatament. Te ho diu en Sant Jordi, el guardià de les perles màgiques». Però tu saps amb qui estàs parlant, tros de soca? Soc la princesa del regne de gel i aigua, va dir la princesa. Ui, perdó, majestat. Va disculpar-se el cavaller. Per compensar aquest malentès, vull oferir-li aquesta bonica rosa. De sobte, la princesa va veure la flor i es va desmaiar de cop. El cavaller va enverinar la flor amb una mena de gas fumífer per poder ser la filla del rei i poder emportar-se l'ou. El cavaller, amb l'ou a la mà i la princesa sobre el cavall, es dirigia cap a la seva antiga cabana que es trobava del mig del bosc. De sobte, un ocell li va pispar l'ou al cavaller i se'l va emportar volant, malgrat que el cavaller el va voler enxampar amb una llança. L'ocell va aconseguir fugir cames arribant amb l'ou. Quan el cavaller va arribar a la seva cabana, va lligar amb cordes a una cadira a la princesa, que encara estava mig adormida. Molt enfadat, va començar a donar voltes per la cabana pensant com recuperar l'ou i què fer amb la princesa. Mentrestant, a l'altra punta del bosc, l'ocell que l'havia robat l'ou al cavaller va començar a picar la closca amb el seu bec i quan va treure una de les perles, de cop i volta es va obrir l'ou i va sorgir de dintre un drac petitó. Probablement, l'esperla exercia una força màgica que tancava el drac a dins. El drac, que era capaç de sentir la maldat i la bondat dels cors dels éssers humans, va notar la presència de la princesa en perill, i és que tenien un vincle molt especial pel fet d'haver trobat l'ou. El drac va començar a volar per el bosc a la recerca de la princesa i, quan ja creia que no la trobaria, va veure per la finestra d'una cabana que va trobar enmig del bosc a la princesa lligada amb cordes a una cadira i mig desmaiada. Com que era molt petit per ajudar-la tot sol, va començar a xisclar i fer una mena de sorolls com si demanés ajuda. Al poc segon van acudir tota una bandada de dracs petitons per ajudar al drac. Tots junts van anar directament cap a la cabana. Mentre el drac de l'ou rescatava la princesa i la deslligava cremant les cordes i agafant-la amb delicadesa amb les seves potes,
La resta lluitaven contra el cavaller segrestador fins que van aconseguir agafar-lo entre tots i emportar-se'l cap al volcà de gel i ficar-lo cap a dintre. El drac de l'ou se'n va portar a la princesa a la seva habitació, va deixar-la al seu llit i va marxar volant. Al cap de pocs minuts, la princesa, amb molt mal de cap, va acabar de despertar-se i va cridar al rei perquè anés a la seva habitació. I, amb molta desesperació, la princesa va explicar-li al rei tota la història. Para, mira tot el que m'ha passat avui. Què diu, filla meva? No existeixen el xou màgic, ni drac, ni molt menys cavaller maligne, anomenat Sant Jordi. Va exclamar el rei. El rei surt de l'habitació de la seva filla i la princesa, que estava decebuda i confusa, dubtava de tot el que l'havia passat. No sabia si era cert o havia estat un somni. Però quina va ser la seva sorpresa quan, al girar el cap, va veure sobre el seu llit un ou amb la cresca trencada i dintre seu una bonica rosa.